Icat. Què tal? Com esteu? Doncs avui, amb aquest superespecial que tenim d'humor gràfic en català, hem portat a la Valentina Planes, una de les creadores de La Incorrecta. Som La Incorrecta a Instagram. I també portem el senyor Pocasolta, que vindrà amb anonimat, molt camuflat, que ja veureu que tela, que riurem moltíssim. Us deixo aquí l'entrevista, que ha anat molt bé i espero que la gaudiu. Encara no ho saps tot, ara les coneixeràs. Molt millor. L'altra cara. Molt millor. Què tal? Tenim aquí a la Valentina Planes de La Incorrecta. Com estàs? Com portem aquest desconfinament? Sensacions? Sensacions de falsa normalitat, no? De moment sembla que anem fent, que anem recuperant la normalitat a poc i que una mica això m'ha costat, però ja tornem a anar una mica al ritme que anem abans. Bueno, ara, perdó, avui dissabte ja hem pogut canviar de regió sanitària, ja podem, no sé, la nostra platja preferida, aquestes coses, vull dir, finalment, no? Hi ha gent que no veia els pares des de feia, que vivien en províncies, no veia els pares o qui sigui durant 3 mesos, duríssim. Bé. Sí, realment, perdoneu, és un canvi. Emocions. Però igualment, com que hem d'estar amb les mascaretes i també som conscients de tot el que està passant, és molt estrany. Estic d'acord amb això de la falsa normalitat, que és molt estrany. I llavors tu, Valentina, ets una de les creadores de la conta de Som la Incorrecta. Uh-huh. I llavors jo primer et volia preguntar en quin moment i per què sorgeix aquesta idea de crear aquest compte de Som la Incorrecta i quan se us va ocórrer. Mira, La Incorrecta, jo vaig acabar d'estudiar un postgrau de correcció i tenia moltes feines, però cap era una feina, diguem, relacionada amb el que havia estudiat. I vam decidir fer La Incorrecta com a empresa, només de correcció, amb la meva germana, que és dissenyadora gràfica. I ara s'ha convertit en això, en un perfil d'Instagram, en una espècie de correctora virtual. I alhora fem tasques també de dissenys o campanyes de publicitat per a altres empreses. I com és això de Som la Incorrecta? Som la Incorrecta de què? És que això és un problema, perquè a l'Instagram el nom de La Incorrecta ja està agafat. I vaig veure que alguns projectes feien això, no?, de posar-hi Som o Soc, i vaig dir, mira, posarem Som, que queda així més seriós, i fa gràcia perquè molta gent ens diu Som la Incorrecta, i clar, en realitat el nom de l'empresa és La Incorrecta, però l'Instagram és aquest. Heu creat aquí com la combinació entre el disseny gràfic i la correcció, que han ideat aquest projecte com de forma que ha fet que tingui tant èxit, no? Perquè vosaltres us esperàveu que arribéssiu a tantes seguidores i a tants seguidors, realment? No, és que de fet, o sigui, les xarxes socials són un efecte col·lateral del que volia ser el projecte, perquè inicialment, ja et dic, només volíem ser un projecte de correcció i va ser per publicitar l'altra part, diguem, i fer-nos visibles que vam fer les xarxes, però l'objectiu no era ni fer publicacions, ni tenir seguidors, ni tenir fins i tot el merchandatge que teníem amb les nostres frases, no eren objectius. Són coses que són això, conseqüències, no?, del que ha anat passant amb la xarxa. I al final és maco perquè és el resultat d'una cosa que tampoc està molt planificada ni molt pensada, però sembla que mica en mica ha agafat com aquests diferents camins que ens van portant a coses diferents. Ara comentarem, anirem comentant, si us sembla, alguns posts mentre amanits així durant l'entrevista, i ara em vull posar un perquè és que té lliga amb una pregunta de les que tenim al guió, que és aquest, vale? us el poso ràpidament, a veure si el trobo. La pregunta és, quan esteu al vostre grup d'amics, els aneu corregint també, us han corregit mai? Perquè això és una mica, això que veieu en pantalla ara, ho llegirem per la gent de la ràdio,
és un post de fa, del 2017, del principi, sí, del no? Que principi. Diu, ni joder, ni joder, ni bueno, ni vale. Bueno, vale, joder. Això és fantàstic, no? Sí, és que a més, aquests tres són Valentina, total. O sigui, qui em coneix, tot el dia tinc el joder. Amb... Ah. Ja sé que està molt mal fet, però... I el vale també, el vale, és molt Valentina. I, no sé, són d'aquestes frases que van passant, no?, en diferents situacions que ens trobem. I les anem agafant i les anem tunejant, no? Però no anem, realment, no anem corregint la gent pel carrer. Més aviat, últimament és al revés, que la gent sap qui som i què fem, i a la que dic, vale, i algú dient, mira, la incorrecta, diguem, vale. I jo, sí. I, és una polèmica. Sí, sí. O hi ha una altra publicació que vam fer, que era a la intimitat, dic, hasta. I l'Asta a mi m'encanta dir-lo perquè és herència directa de la meva iaia i és això, no?, que la gent es pensa que estic a casa dient no gens menys, àduc, i parlant així, no? I realment no som gaire exemple de res. És que dintre dels barbarismes, no?, si ens posem a mirar, potser les, en el meu cas, generació més gran com jo, hi ha coses que fan com tu dius, Valentina, no? Coses que ens recorden a, sobretot de la zona de Girona, sobretot l'Asta és mític, no? Sí, sí. O des de luego, són coses que hi ha com que s'estan perdent i que és com gairebé és com català, és un barbarisme català. És aquesta és una línia molt fina, no? De dir, bueno, vale, joder, sí, no hauríem de, però és com que no podem viure sense clar, ells, potser, no? És una cosa curiosa. Aquí hauríem de distingir el joder, no?, de l'Asta, luego, no sé. És difícil ser tan purista. Des de luego, des de clar, luego. És difícil. Jo crec que també és diferent, no?, l'oralitat amb l'escriptura. I nosaltres sempre som, diguem, molt haters amb tot això i està bé que siguem així, però la nostra realitat lingüística, a més vivint on vivim, és una altra. Se'ns ha trillat també això, de ser molt puristes i tal, i jo crec que una cosa és el món de la correcció i voler, no?, parlar millor, i l'altra és estar tot el dia corregint la gent o fixant-nos en què diu i en què no. I clar, que deies que us inspireu com en coses que veieu en el vostre dia a dia o que sentiu en el vostre dia a dia per fer els vostres, les vostres publicacions d'Instagram. Jo et volia preguntar també si no se us acaben les idees per penjar coses. És a dir, hi ha tants barbarismes, o sigui, utilitzem tants barbarismes que no se us acaben mai les idees de publicar més contingut? Aquesta és bona, A vegades hi estem estona, perquè aquestes frases semblen així molt pim-pam i estem molt pensades. Clar, de fet, no és només barbarismes, perquè si t'hi fixes parlem d'altres coses, d'accentuació, de la síl·laba tònica, vull dir, que el ventall és ampli, no és només barbarismes, perquè d'això crec que hi ha altres comptes, també, que fan només barbarismes o només frases fetes o... I, clar, nosaltres el que és guai d'això és que també podem fer reivindicacions més enllà dels barbarismes, per exemple. Som més fortes que la síl·laba tònica, no? Doncs ja estem explicant què és la síl·laba tònica i, a més, reivindiquem aquí el paper de la dona el dia de 8 de març, no? I això ens dona molt de joc. Que valgo així amb la sintaxis, sisplau. Què dius? Sintaxis que no... Hi ha un trauma aquí, sintaxis. Ara. Aquí vaig. Deixeu-me que us comparteixi una altra imatge d'un post de La Incorrecta que estem comentant avui aquí, de la Ràdio Inquieta. Atenció amb aquest, perquè aquest és dedicat a les joves generacions. Diu, quedem avui, escrit en plan Pau Gang, o sigui, quedem amb C-A-D-M i avui amb Berta, i no puc. Sí, molt bé. I l'altre li diu, i demà, però... O sigui, un moment, només que m'esclata les orelles. I em va, i demà em va, vale, soc boomer, em sap greu. I l'altre diu, tampoc, Valentina, il·lustra'ns. O sigui, això és això així, no? Això ha passat, eh? O sigui, l'i demà no, però el quedem, sí. No diré aquí, però m'ho han escrit, això. I bé, moltes vegades ven això, situacions per al WhatsApp mateix, de gent que ens escriu o amb alguna paraula, no?,
que t'hi quedes i que jo tinc una llista a les notes del telèfon. Guardadeta. Sí, i a vegades això, quan se'ns acaben les idees, doncs mirem, hem de fer alguna cosa amb aquesta, no? I ho anem fent així. Clar. I escolta, abans que parlaves de que també tracteu temes com els diacrítics, jo et vull preguntar si encara trobeu si sou de les persones que encara troben a faltar els diacrítics, aquelles persones que encara escriuen soc amb accent, perquè no porten superat, no tenen superat que el soc ja no porta accent. Mira, el soc de fet és el diacrític que més escric jo, segurament, i jo l'escric sense. És a dir, es pot enyorar... No! Sí, es pot enyorar sense... Com els ex. Exacte. I a més, s'ha de superar i s'ha d'actualitzar. O sigui que... també en el món de la correcció, ara mateix, per la gent que corregim, ja se'ns demana fer-ho amb la nova gramàtica i ortografia nova, que en realitat ja és del 2016, però amb això integrat. I com que la normativa diu això, doncs jo sí que és veritat que els tinc molt... oblidats ja, o sigui, els enyoro molt, però no els faig servir realment per això, perquè ja he integrat la nova normativa. Clar, perquè jo pensava, per exemple, persones que porten un tatuatge o així que posi soc amb accent... Ja! Imagina't. Això una amiga m'ho va preguntar, m'ha dit, un amic m'ha dit que et pregunti si et faries el tatuatge amb l'accent o sense, perquè en realitat hi ha com els 4 anys aquests de període d'adaptació, que pot ser que de cop diguin, ai, mira, els diacrítics tornen, no? Clar, jo li vaig dir, jo ara mateix m'ho tatuaria sense accent, perquè l'accent sempre hi és a temps de posar-lo. Ah, exacte. Però hauràs d'anar justificant, no, ara ja no em porta, ara ja no em porta. De fet, en castellà crec que el solo, ara la RAE ha dit que tornaran amb accent perquè no ha funcionat això de treure'l. O sigui que potser en català passa, tot i que no ho crec que passi. Allò aquell de... venen ossos sí, que venen ossos, sí, no? Sí, sí. Coses... Oh. Venen ossos que venen ossos. Sí, sí. Però això després d'estar anys estudiant-ho a la primària, saps? Arribes a l'ESO i et diuen que ja no, que ja no existeix. Però passen aquelles coses com allò que va fer, no sé si va ser en Long, David, il·lustra'm, va ser en Long que va fer allò d'en cap. Sí, era en sí, Long o no? O qui era? Bueno, sí, va fer alguna cosa així també. Sí, però n'hi havia una altra. Perquè això és com un... Però crec que era en castellà l'altre, i en Long sí, ho va fer en cap. Sí, sí. Creieu que heu sigut una influència per gent com aquesta tiktokaire que comencen a jugar amb el translate i tal? Vull dir, creieu que hi ha un caldo de cultiu lingüístic amb tota aquesta gent o què? Home, no sé si hem sigut influència o no, però sí que és veritat que el que interessa i el que és important és que la xarxa hi ha un interès per la llengua, perquè, per exemple, el nostre filtre l'han fet servir 2 milions de persones, que això és una bogeria. No, l'ha fet servir 1 milió de persones i l'han vist, crec que era, l'han compartit 2 milions i l'han vist més de 12 milions. Això és moltíssim. Llavors, això al final el que... Tots els països catalans, tots els països catalans. Ja, que un amic deia, ha vist més gent que Indepes, ja. Clar, això vol dir que hi ha un interès i que la gent li fas un filtre en català i interactua, i juga, i se sent identificat. I al final, el TikTok també, que referents de joves facin servir no només el nostre filtre, sinó el teu dels pronoms, no?, de l'Institut Ramon Llull, el de... vull dir, al final, el de l'hora catalana, això. Doncs tot això, la traducció és que hi ha interès, perquè si no, la gent no ho faria. I crec que el debat és aquí, és igual qui sigui, si és l'incorrecte, és en Long o és en Guillem i no, és igual, però que hi sigui aquest debat. I jo crec que tots aquests referents tan joves, la Juliana, en Long, tot això que surt ara del canal Malaia, que posa la llengua en el kit de la qüestió, això és superimportant, perquè al final el que només nosaltres ens salvarem, no?, de com a catalana parlant. Bon cop de fals! Per terra, mar i aire! Sí, ho penso de veritat, això.
I tant. Digue'm il·luso. Doncs... És el que t'agrada potser és molt, però estem aquí, combatent-lo. No, home, no, no, home, no, que estem aquí, a Iker Kids, a la Ràdio Inquieta, fent Ràdio en català, a la pública, clar que sí, i YouTube, i de tot. Vinga, força, anem-hi! No, doncs, si us sembla, acabem amb aquesta reflexió, amb l'entrevista. Valentina, moltes gràcies per venir. Tothom a seguir, Som la Incorrecta, es diu, que és la compte Instagram de la Incorrecta. I res, doncs moltes gràcies per venir a l'entrevista. Gràcies a vosaltres. Ens ho hem passat molt bé. Gràcies a vosaltres i això, que és superimportant que gent tan jove estigueu implicats també en mitjans de comunicació, no ho dic per tu, per als altres dos. Per això diu. I que és molt guai això, escoltar gent de, ja d'altres generacions que pugeu i que ho porten bé i que segur que arribareu molt lluny així. Oh. Com ha de ser. Mar, va, li fem una mica de repte a Valentina abans d'acabar, sí? Una coseta fàcil, va, ràpida. Fàcil i ràpid, que acaba amb això, I que et quis la Ràdio Inquieta, Som la Incorrecta, li llancem el següent repte. Es tracta de que construeixis una frase, de fet, dues frases, amb 10 barbarismes dins de la frase i ho diguis en veu alta. Me'ls puc apuntar, però... Sí, apunta, sí, apunta, si vols. Bé, la Valentina Planes de la Som la Incorrecta ja s'ho ha pensat, ha pogut treballar una mica i ha acceptat aquest repte de dir-nos una frase farcida de barbarismes lingüístics, quan vulguis, Valentina. Li dedico a l'Elisa, que és la meva amiga que els diu gairebé tots, i m'he inspirat en ella. Lisa Lot. Shout out to Lisa. Dir la siesta, el barbareig, la red i el techo és com dir que del dicho, a l'echo només hi ha un trecho. Perfecte. Oh. Va per tu, la Lisa. Sobretot sí. Per el techo i el barbareig. Ara li posarem un petit ritme de trap a sota i ja tenim uns hits del verano. Sí, 100%. Doncs escolta, amb això ho tenim. Perfecto. Moltes gràcies, Valentina, per ser avui aquí a Iker Kids amb nosaltres, en aquest especial Les dues cares de l'humor gràfic en català a les xarxes. I res més, ens veiem pels puestos. Pels puestos. Aquest també és molt mític, no? És el puesto. Sí, sí. És molt mític, aquest. El puesto, aquí també ho gastem, en la intimitat, però també ho gastem. El puesto, el puesto. Bueno. Bueno, doncs, moltes gràcies, de veritat. El bueno també. Adéu. I cap. Canis. I bé, continuem amb aquest bloc d'entrevistes, ara amb el segon bloc que tenim aquí amb l'altra cara de l'humor gràfic d'internet en català i hem portat el Pocasolta, el senyor Pocasolta, que el tenim per aquí una mica camuflat. Què tal? Com estem? Hola, hola, molt bona tarda. Doncs molt bé i gràcies per haver-me convidat aquí. Tens calor amb això o què? Bueno, passo molt juny i... anant una mica tapat, doncs, estic una mica de calor, però bueno, ho porto bastant bé. Molt bé, bueno, dintre del que cap, no? Sí. Llavors, la primera pregunta que et volia fer és quan se't va ocórrer començar a fer memes i quan se't va ocórrer començar a penjar-los? Doncs mira, jo fet ja cap allà el 2018, principis del 2018, ja en feia, però eren com... molt interns i només que passava gent que coneixia i així, vull dir, no tenien cap abast de res, vull dir, eren molt... Mm. Però cap al juliol, doncs, ostres, vaig dir, escolta, i si me'n fes un, diguéssim, per tot Catalunya i, bueno, i els Països Catalans i ho vaig veure més gent, no?, diguéssim. I per fer els memes, tens algun referent? Et bases en algú que tu ja seguies... O així, tens algun referent humorístic català? El Recuerdo de Rico. Clar, o sigui... com que és una cosa molt... jo vaig començar a consumir-ne... consumir contingut d'Instagram en català
cap al 2017 o així, cap a mitjans del 2017, quan vaig veure, per primer cop, l'Hipòlit, no? Que vaig veure que seguia algú que coneixia jo, seguia l'Hipòlit, i ostres, vaig dir, no sabia que se'n fessin en català, i efectivament se'n feien, no? I a partir d'aquí, doncs, em vaig anar ficant mica en mica en el món, fins que, ja et dic, el 2018 me'l vaig crear. I, clar, s'ha de dir, el referent, evidentment, o sigui, el pare de tots els mamaires, al final és l'Hipòlit, vull dir, és així. Sí, tot i que s'ha retirat... Però l'Hipòlit, això... Boomer, no, desgastat... Bueno. És normal, eh? Normal, és vull normal. Dir, al final, les coses comencen i acaben. Vull dir, si ja no vols continuar, doncs pares. Però l'Hipòlit ha canviat de xarxa, vull dir, ara sí que comença a estar actiu a TikTok, tot i que a TikTok, clar, si no vols ensenyar la cara i la veu no te la vols... Bueno, sí, et pots fer tot tipus d'efectes, però és un altre lloc, això de TikTok, no té res a veure amb els memes, o sigui, el llenguatge és completament diferent. Cert, és... Tu estàs a TikTok, poca solta, estàs a TikTok tu o no? Doncs, de moment no, tot i que... Hi ha algunes idees. Però, de moment... Només avanço això. Hi ha alguna idea, però... De moment, no. Ja es veurà. En el futur ja es veurà. Vale. Ho deixem aquí, de moment. I escolta, mem preferit teu i mem preferit d'algú altre. Vale. Doncs, preferit meu, que diguis allò... Preferit no un, no te'n sabria dir allò... Pam, aquest. Però sí que podria dir que, en general, els que m'agraden més de fer, per tant, són els meus preferits, perquè si els faig, per tant, són els que m'agraden més de fer, són els que tinc una secció els dimecres, que es diu el dimecres dank, que només... que els dimecres només penjo una mica... em surto de lo normal, no? De lo que penjaria els altres dies, i és com una mica més... una mica un humor més àcid, més absurd, a vegades, no? Més poca solta, al final. No, també. Molt saturat, no? En si, per explicar així a la gent que no sap què és, clar, jo sé què és, però és com un... A veure, il·lustra'ns a la gent gran, David. És com una altra volta de rosca, no? És com... reblar una mica més el clau, però bueno. Per això m'agrada això, eh? Com, sobretot posar coses als ulls, saps? En plan, retocar coses i... amb màxima saturació, màxim de tot, saps? Això, humor super, absurd, super... que dius... Què és això, no? Però mira, que potser fa gràcia. I llavors... Sí, que els dimecres, bon dia. Dimecres. Jo... Llavors, d'un altre compte... Doncs, home... Sí, d'un altre compte, exacte. O sigui... els dos més grans, l'Hipòlit i Mens de la Terra, n'han fet molts que són boníssims. Boníssims, o sigui, m'he pixat... Permeta'ns que destaquem aquí un dels teus posts que ens han fet força gràcia al programa iCat Kids, que és aquest que, a més, bueno, no sé, és que, no? Diu molt sobre la realitat escolar i d'estudis de, suposo que de tot el món, eh? I a més a més amb el tema del Covid i tal, també segur que tothom, qui més qui menys, si vas a una escola pública o vas a una escola concertada, s'ha notat també molt, molt, molt diferent resposta dels professors en funció, eh? Què us sembla això, aquesta pregunta que us llanço? Veiem aquí el meme del senyor Bocasolta, que és un... s'està omplint un globus que diu notes i qui infla el globus amb la manxa és un professor d'escola privada concertada. Aquest és el meme del Bocasolta. Per la gent de la ràdio que no ens està veient ara mateix. Sí, és bàsicament el que heu dit, no? Vull dir... I moltes, moltes vegades el procés de fer el meme és això. Tens una idea, dius, ostres, la gent. I llavors has de dir, com ho connectes això perquè els altres també puguin riure i d'una manera gràfica, no? I has de connectar les dues coses, no? Tens per una banda la idea i per l'altra la imatge. I ho has de connectar. I bueno... una pregunta. Clar. Certament això passa... a vegades, però no sempre, eh, realment, perquè quan el vaig penjar, molta gent em va dir no, això és mentida, si jo vaig aquí a una escola concertada i a mi, o sigui, no m'hi fan res, això que dius és mentida, no sé què, i realment tenia la seva raó, vull dir, és una exageració, al final,
no? El que fas. Clar. És una exageració. És una... Sí, exacte. Bueno, però els memes és això, és un humor una mica absurd, a vegades un humor una mica passat de voltes, no? És tot aquest llenguatge, no? Senyor Pocasolta, una pregunta. Quantes persones saben qui ets? Uf. I t'ha passat mai persones que no saben la teva identitat que et recomanin el teu propi compte d'Instagram? A veure, ho sap? A veure... Primer vaig concedir als meus amics. Però, lògicament, això... Ah. Passant i tal, hòstia, tu, que no sé què, té un compte, no sé què... I, bueno, es va anar fent. Es va anar fent gran, no, la cosa? I ara potser ho saben què dic, jo. Unes 300 persones, una cosa així, entre una cosa i l'altra. Ben bones, vull dir... Mig institut ho sap. I això, més o menys. I llavors, si algú m'ho ha recomanat així, doncs... Recomanar, el que és recomanar, crec que no. Però, algun cop a Stories, algú que no sabia que era jo, n'ha compartit un. I llavors l'obria per MD i li deia... Escolta, que aquest sóc jo, eh? I es quedava flipant. Que bo! I el nom de Pocasolta, com el vas triar? Bona pregunta. Molta gent m'ho pregunta i té la seva història, realment, eh? Perquè és bé de que la meva mare, quan s'enfada, una de les coses que diu és «Oh, ets un Pocasolta!». I quan estava allò que me'l volia fer i així, doncs no tenia nom, no? I estava, ostres, quin nom? I un dia ens vam discutir, no sé, no me'n recordo una cosa, no era gaire important. I m'ho va dir, vaig dir, uau, ja tinc el nom, ja està, ja tinc. O sigui, ha sorgit una discussió amb la teva mare. És curiós, però sí. I a més, és un nom, és una paraula una mica en desús, diguéssim, que no es fa servir gaire, aleshores està molt bé reivindicar-la, no? Avui estem parlant a Icat Kids, a la Ràdio Inquieta, precisament d'això, és a dir, de reivindicar el català a les xarxes en clau humorística. Vull dir que és que és perfecte, això, Pocasolta. Va, i una altra pregunta. Això, el confinament i tota aquesta situació del Covid, t'ha servit per inspirar-te i fer més contingut del que feies normalment, o no? Més contingut? Segurament no, perquè com que he estat enfeinat amb els estudis i tal, bueno, he anat fent, però tampoc m'he passat allò fent molts i molts i molts. Però sí que ha servit d'inspiració, perquè clar, és una cosa que ens passa a tots, és una cosa que és com el monotema, i per tant poden sortir moltes bromes, moltes coses, molt no sé què, sobre aquest tema. Per tant, aprofita-ho. Clar. O sigui que moltes vegades et bases sobretot en coses que passen a l'actualitat, no? I llavors el Covid és com que t'ha donat aquesta oportunitat, també, no? Clar, efectivament, sí. Mira, volia comentar un mem que has fet. Posem un que ens fa també certa gràcia d'aquests que ha passat durant el Covid, que diu Corona Fest World Tour 2020. I llavors és tot una conya amb els noms de Obrim portes, bueno, podria ser Obrim pas, també, no? Sopa de cabra, Els amics de les arts, Oques grasses, Doctor Prats, tot canviat a Obrim urgències, Sopa de ratpenat, Els amics de les arts, Oques ingressades i Doctor Trilla. Boníssim aquest últim, per cert, Doctor Trilla. Gràcies. Perquè ha sigut el màster. està molt bé. Molt bé. Però va, ara hi ha un mem que ha preparat. Sí, Sí, el posem aquí, que el tenim, que està molt bé. És un mem, t'hem demanat un mem, senyor Pocasolta, una mica per resumir aquest 2020, que és tot el que està pensant tothom, no? Pensant una mica en què ha significat aquest any i és el que en parlarem. O sigui, perdó, un moment, que m'estic embalant. Vosaltres us imagineu les campanades, els raïms del 31 de desembre de 2020? O sigui, aquest mem podria ser tal qual, no? A dia d'avui, però és que vull dir, és que farem unes campanades molt hardcore, eh? O sigui, serà molt bèstia el tema, eh? Bé, doncs aquest mem que ens ha provat el senyor Pocasolta per Icat Kids, que diu «Jo al gener, es veu que tot és tan simpàtic, que ens agrada tant dels mems, he començat el 2020 amb una festassa, aquest any serà perfecte!» I llavors jo avui és un gosset petit amb la mascareta, si us plau, vull tenir un estiu normal. Sí, perquè... Ai, que Déu... No sé si us en recordeu, però al principi del 2020 tothom pensava 2020 superfuturístic,
Us en recordeu quan pensàvem en el 2020, sobretot els boomers com tu, saps, Tòquio, que pensàveu en plan 2020, buah, super lluny, saps? Canviem de dècada. Nova dècada. Exacte. Tot fortíssim, tot nova fortíssim. Nova era, canviem com de dècada, tot superguai, saps? I pam, sí, sí. 2020. David, it's me. Tu què passa amb el 2020? Com ho veus, tio? Digue'ns aquí, des del teu, el teu neighborhood, com ho veus, això? No et posis a plorar, no et posis a plorar! Jo vaig molt fotut, jo sóc d'aquesta gent que creu que hi haurà un rebrot que flipes. O sigui, a partir d'allà a l'octubre i tal, saps? Perquè bueno. la gent, saps? Però el senyor Pocasolta no, perquè s'està protegint a dins de casa. Ja va protegint el senyor amb Pocasolta el seu... és un geni. Buf! Porta el seu buf posat. I això li permetrà no tornar-se a contagiar. Senyor Pocasolta, m'ha agradat molt la teva veu modificada. La veu que t'has modificat aquí pel programa és brutal, eh? Et veu una veu robòtica increïble. L'anonimat va primer. L'anonimat va primer, perfecte. Doncs, de veritat, moltes gràcies per estar avui aquí amb nosaltres i aquest Kids, a la Ràdio Inquieta, amb aquest especial d'humor gràfic en català. Esperem riure molt més amb tu. Moltes gràcies. Ara ja penjarem i et pots treure el buf, que deus estar fregint-te, bàsicament, de calor. Estic començant a suar, eh? S'ha de dir. I no marxeu, perquè seguim aquí a iCat Kids avui amb aquest especial d'humor en català, a gràfic a les xarxes, amb en David, les mogudes, playlists, actualitat, tota una sèrie de coses. Fins ara mateix. iCat, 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 iCat Kids!